acaba amb èxit la 5a edició del festival gastroliterari que trau la part més negra de Morella, unint escrims literaris amb la incomparable fragància de la trufa Melanosporum. Les sales de l'Ajuntament de Morella s'han quedat menudes en aquesta ocasió en les múltiples taules i presentacions que han parlat tant de ficció com de realitat. La nostra valoració és molt positiva. Jo crec que hem disfrutat tot el cap de setmana de novel·la negra, de molt bona novel·la negra i molt diversa, no soles històries que se poden repetir d'una novel·la a una altra, ha tingut diferents tipus de novel·la. Crec que ha sigut un èxit de públic, ha sigut pels escriptors, jo crec que també han disfrutat estant en nosaltres, ens han fet divertir a les taules i ells han estat contents i a més agraïts a tota la gent que ha vingut així a la sala del Justícia de la manera que s'han seguit les taules, perquè realment hi havia atenció, s'estava seguint tot el que s'estava fent, i després a baix a la sala gastroliterària Sergio Besser jo crec que s'han trobat allí molt arropats dels lectors, la gent ha comprat els llibres, ha anat a que es firmaren, jo crec que parlaven un rato amb els autors i després el complement de la part gastronòmica en estos restaurants que ens han portat els seus pinxos. Jo crec que acaba de fer un festival molt complet, diferent als altres, i que crec que la gent que ve està repetint i sí que transmetís a l'altra gent el bé que s'està este cap de setmana de Morella Negra, sí, i no sols els que no coneixien se'n van en la impressió de que volen tornar no sols a una altra Morella Negra, sinó a conèixer un poquet més Morella. La valoració, com deia antes, molt positiva, tant per la gent que ha vingut de públic com també els escriptors que s'han arribat a Morella. L'organització valora de forma molt positiva aquesta edició del festival, que ja s'ha consolidat com una de les dates claus per als amants de la novel·la negra. Un cap de setmana molt positiu tant per escriptors com lectors, en el que de forma molt pròxima i familiar poden trobar-se i intercanviar valoracions. Bueno, no tenía ni idea de lo que esperar. Amigos buenos como Carlos Tanón me hablaron muy bien. Y la verdad es que es sensacional, o sea, un público increíble, la sala abarrotada, los libros se están agotando, me encanta en un pueblo aquí para mí perdido, he venido en coche desde Zaragoza después de coger el AVE desde Madrid, encontrar toda esta comunidad de lectores entregados, vocacionales de la lectura y que no estamos aquí reunidos en torno a una pantalla, sino en torno a los libros, es maravilloso. Bueno, es maravilloso, sobre todo, bueno, el pueblo es preciosísimo, la apuesta por la cultura. He estado en festivales tan grandes en los que no había tanta gente, o sea, es que es muy bonito ver cómo interactuamos con los lectores, que encima son lectores apasionados de negra, y luego el marco es incomparable, o sea, es que yo no me puedo creer que no haya visitado este pueblo antes, es maravilloso y volveré, desde luego, fuera de la actividad literaria, bueno, me parece un pueblo maravilloso. La llotja de l'Ajuntament, que es converteix per un cap de setmana en el Saló Gastroliterari Sergio Besser, és un dels múltiples llocs on es produeixen aquestes trobades. Allí els amants del crim poden adquirir la seva pròxima aventura literària dedicada pel seu autor. Però la tertúlia també hi ha al carrer en un context més informal, com és el cas dels vermuts literaris entre els porxes del carrer Blas de Lago. A mi aquest festival m'agrada molt, com d'altres festivals, sobretot d'aquesta mida. M'agrada molt els festivals que són encara petits de dimensió, però que ens porten a personatges, o sigui, personatges escriptors molt grans i que a més tenim aquesta proximitat de poder parlar amb ells. Això per al lector és molt important, poder parlar amb el teu autor que t'ha agradat i tenir-ho tan a prop és una cosa que els festivals grans desgraciadament no poden fer. No sé, venim per exemple de l'ABC Negra, que aquest any ha estat flipant, però flipant. 12.000 persones hem participat a les taules, o sigui, hi havia taules de 1.200 persones, o sigui, això era totalment al·lucinant. Però, clar, hi ha aquest trencall entre el que està a dalt de l'escenari i el de baix, no? Aquí no. Aquí s'ha aconseguit aquesta simbiosi de poder parlar amb el teu autor favorit i això com a lector es valora molt. Morella Negra com la trufa ja s'ha sentat com un dels principals festivals de novel·la negra del calendari, que ja posa la mirada en la 6a edició del certamen que arribarà l'últim cap de setmana de febrer del 2021.
L'any que ve sí, ja pràcticament tenim fetge per l'any que ve. Nosaltres anem jugant un poc en el Carnaval dins de la segona quinzena de febrer. L'any que ve, l'últim cap de setmana de febrer, el 26, 27 i 28 de febrer, tornarem a tindre Morella Negra. Ara tenim quasi un any per davant per llegir moltes novel·les, conèixer nous autors i fer un programa per l'any que ve. Jo crec que del nivell que hem tingut d'aquest any, que és molt alt o inclús superior, la gent que ha vingut està contenta i això ens fa que ser optimistes perquè l'any que ve els autors que nosaltres pensem que tenen que vinguin així, ens presenten les seves novel·les i que ens conten tot aquest món literari que porten dins. Lectors de tota la geografia nacional han pogut disfrutar d'aquest encontre gastroliterari que ha tret la part més negra de la ciutat medieval amb les paraules dels múltiples ponents que han participat en aquestes jornades on la trufa i la novel·la negra han tornat a ser les protagonistes.